vinc a portar-li els consells de seguretat de cares al pla de Nadal. Molt bé. Val? Les seguretats que ha de vendre com a comerciant, tema dels diners i el canvi. Donar consells bàsics de seguretat als comerciants i rebre les seues inquietuds per millorar la seguretat durant la campanya de Nadal. Aquest és un dels objectius del dispositiu Grèvol que els Mossos d'Esquadra duen a terme cada any per aquestes dates en aquelles zones de més activitat comercial. Mossos i policia local també patrullaran conjuntament per prevenir els fets delictius i fer augmentar la percepció de seguretat. Tots aquells llocs en els quals hi ha més aglomeració de persones, com poden ser en els moments doncs hi ha hores puntuals d'obertura dels comerços que poden confluir més persones, doncs que es puguin aprofitar a realitzar furts, doncs també els propis clients, com poden ser carteres, o bé furtar la mercaderia dins dels establiments comercials. Hi ha una altra part a tenir en compte, que són els polígons industrials, en els quals, degut a l'augment de dies festius, això provoca doncs que hi hagi més dies que les empreses estiguin tancades i, per tant, el que nosaltres donem consells de seguretat perquè tal que revisin doncs, amb la central receptora d'alarmes el bon funcionament. No només als principals eixos i zones comercials s'incrementa la presència policial aquests dies fins després de Reis, també s'amplia la vigilància a les carreteres amb més controls. Pel que fa al dispositiu de la mobilitat, tenim planificats una sèrie de controls que aniran dirigits a les dates i hores en les quals creiem que poden ser susceptibles doncs, d'haver un major nombre de vehicles a la via i per tal de prevenir qualsevol tipus d'acció delictiva, ja sigui per velocitat o pel consum i de substàncies i alcohol. El dispositiu Grèvol estarà en funcionament fins l'11 de gener.